Per començar, el més simple de tot és visibilitzar, evidentment, fer que les històries LGTBI siguin reals, i això es fa ocupant espais que només ocupen projectes heteronormatius, així com xarxes, podcasts, publicacions, il·lustració, etc. I quan parlo de visibilitzar, parlo de normalitzar, és a dir, aconseguir que tots aquests continguts no siguin l'excepció, no siguin la gent estudiable, sinó que siguin la normalitat, parlar de tot això des de la vivència i des de la quotidianitat. Això per una part. I després, personalment, el que jo crec és que hi ha una part de militància política i conseqüentment ràbia i acció, no? Vull dir que crec que intentar canviar les coses des de casa i des d'internet i des d'una perspectiva una mica més passiva està bé, perquè hi ha molta feina de conscienciació, però per altra banda penso que hi ha molta part de militància i hi ha molta part d'acció als carrers, que això també crec que és una cosa que jo personalment intento promoure amb el meu art i amb tots els meus projectes, tant Bunyol TV com Que Rature. Jo crec que la normalització de lo explícit a nivell sexual passa per la destrucció del patriarcat. O sigui, crec que és una cosa que me n'he anat de cop molt lluny, però té sentit en el sentit de que, primer de tot, se'ns nega tota l'explicitat sexual i, conseqüentment, d'educació sexual a causa del cristianisme extès mundialment, després el capitalisme i després el patriarcat, perquè només ens deixen que una cosa sigui sexualment explícita si és comercialitzable. Si no és comercialitzable, això és tabú. Llavors, lluitar per l'explicitat i per poder-nos expressar sexualment de manera lliure vol dir lluitar en contra del patriarcat, vol dir ser feministes i ser actius en la lluita activista. Crec que és una cosa, per mi, transcendental, perquè penso que la intimitat ha de continuar sent íntima, però alhora hem de poder decidir quines coses són íntimes i quines no, en el sentit que jo he de poder tindre una conversa amb les meves amigues del poble sobre sexe, sobre com m'agrada follar, com no m'agrada follar i, conseqüentment, expressar els meus malestars a nivell de salut sexual, perquè això també vol dir una reformulació del sistema sanitari sexual. Sí, jo crec que el fet de ser artista visiblement polític passa per sempre reinventar la dissidència. És a dir, res del que faig té sentit si no molesta. I això vol dir que fa 5 anys o fa 6 anys, sí, quan començava a dibuixar, començava a compartir el que dibuixava, fer una il·lustració d'un cony era dissident. Perquè de cop, ostres, els genitals femenins, biològicament femenins. Ara mateix una il·lustració d'un cony és zero dissident. Llavors, has d'aprendre, també perquè crec que de part meva és un joc, aprendre a molestar. Perquè quan molestes vol dir que estàs fent trontollar coses que estaven assentades. I crec que és la missió de l'artista, fer trontollar aquestes coses que són pilars, que aguanten coses, perquè al final qualsevol pilar és una repressió. Llavors, jo crec que passo molt per entendre què està passant en el món i saber a on he de buscar les pessigolles, perquè això és positiu, realment. Vol dir que fa 5 anys, les coses que molestaven fa 5 anys ja no em molesten. Això vol dir que hem fet molt bé la feina. Per tant, si la teva feina deixa de molestar, estigues content, però no et quedis amb això, Continua, endavant. Llavors, abans molestava molt que jo posés a 2 filles follant tranquil·lament i ara ja no molesta tant. Per tant, anem a buscar la segona capa d'això. Quina és la segona capa? Quin tipus de sexe es té? Es té sexe només amb genitals femenins, o de cop tenim genitals intersexuals, o de cop apareixen joguines, o de cop apareixen pràctiques que surten de l'heteronormativitat, com que s'han d'anar despullant capes. És complicat. De fet, l'exemple del matrimoni homosexual crec que és el gran, com el primer que se't passa per la ment quan parlem d'això, de dissidència dins de la pròpia dissidència. Jo crec que al final
Sí, el matrimoni homosexual, doncs per què hem de seguir reproduint els rols de matrimoni, de contracte com inquebrantable del sistema cristià patriarcal, no? Quan estem intentant ser dissidents amb tot això. Mira, aquí cadascú jo crec que ha de tindre la seva lluita honesta. I si la teva lluita honesta és lluitar per al matrimoni homosexual perquè tu tens ganes de viure aquest patró normatiu, endavant. El problema és quan les pròpies dissidències s'enfronten entre elles directament i aconsegueixen apagar totes aquestes lluites, no? Que, ojo, hi ha matisos. O sigui, dins de la pròpia dissidència hi poden haver-hi conductes basades en l'odi, perquè això, en el cas del feminisme radical, està passant amb la transfòbia, per exemple. Jo sí, aquí sí que comprenc que hi hagi acció directa en contra d'aquests col·lectius que, repeteixo, formen part de la dissidència, perquè s'estan desviant, no?, de tot el que és heterocis, però per altra banda penso que totes les lluites són honestes sempre quan no es basin en l'odi, evidentment. Llavors, de crear cada cop, o sigui, jo això ho he vist, perquè en la militància es veu i perquè sent persones d'esquerres ens hem de barallar entre nosaltres, perquè si no, no som d'esquerres. Però sí que he vist molt la cosa aquesta d'abandonar col·lectius cada 2x3 i generar-ne de nous, no? Quan, des del meu punt de vista, crec que l'interessant és poder-te asseure amb aquests antics col·lectius i poder reformular estatuts i poder reformular maneres de fer, i que crec que això és el que fa que avancem, no? Vull dir que intentem basar una mica, actualitzar l'academicisme dins dels col·lectius, però bueno, això... Jo crec que a un poble totes les coses que de normal són difícils, en un poble encara ho són més, i més tenint en compte que vivim en un país molt centralista. O sigui, Barcelona és el nucli d'atenció d'absolutament tot. O sigui, mira quant de temps dediquen als teleinformatius la Sagrada Família i quants parlen de l'Arròs de l'Ebre, no?, que ho considero, des del meu punt de vista, que és més important. Llavors, què vol dir ser marica de poble? Ser marica de poble, jo crec que ara, mica en mica, és millor, pots ser marica de poble i pots estar mitjanament bé. En el seu moment va ser molt dur, perquè de cop et reprimeixen una part de la teva vida que és l'adolescència, que és on explota l'amor, no?, on exploten les emocions, on exploten com els sentiments més primaris que dictaminaran qui seràs tu en un futur. Llavors estem parlant de molta gent que ha tingut moltíssimes experiències traumàtiques i que això s'ha vist repercutit a la seva vida normal, no? I això és un problema, perquè això afecta directament a la nostra manera de veure la vida i les coses. Per sort meva, la meva estància al poble no va ser fàcil, és veritat, però sí que he tingut sempre una família prou supporter i, gràcies a Déu, m'he dedicat a l'art. Vull dir que tota la vida m'he dedicat a expressar amb més o menys ràbia el que em va passar durant aquests anys. Llavors, jo crec que sí que Bunyol TV, des de molt al principi, va veure que això era un problema, perquè teníem dret a viure als nostres pobles sense haver de passar per un exili, és a dir, sense haver de buscar la vida plena a Barcelona. Aviam, que al final totes hem acabat a Barcelona buscant la vida plena, perquè una cosa que ja està feta doncs no cal que te l'inventis enlloc, si ja està feta doncs te'n vas allà. Però la cosa és que sí que volem lluitar perquè aquestes noves generacions deixin d'haver de marxar a Barcelona i puguin quedar-se als pobles, perquè el municipalisme, des del meu punt de vista, és el futur, és a dir, el poder cultivar vides sanes fora de la ciutat. Sí, a veure, o sigui, és impossible no tindre contradiccions quan ets una persona mediàticament visible i alhora molt amant del col·lectivisme i bueno, amant no, o sigui, una persona que creu que és 100% necessari col·lectivitzar la lluita i entendre la lluita i no només la lluita sinó les maneres de fer com algo col·lectiu. Llavors, clar, arriba un punt de que tu estàs militant molt a un lloc, però alhora també tens la teva vida individual com a persona artista i com a persona creadora. I això vol dir que hi haurà marques implicades, hi haurà clients implicats que no recolzaran en absolut el que fas i el que deixes de fer. Doncs, bueno,
ho passes molt malament, és veritat, i que crec que arriba moments de dualitat insalvable, que has de pensar que vius en el sistema que vius també, i això és irremediable. O sigui, el dia que ensorrem el capitalisme està llunyíssim, perquè jo crec que no ensorrarem, crec que es mutarà i ja està. Llavors, has d'aprendre a viure amb les contradiccions i aprendre a entendre que hi seran sempre, evidentment, i que tu pots triar quin tipus de contradiccions recolzes i quines passes olímpicament, perquè si no és impossible viure. També és veritat que això és una cosa que intento recordar-me molt, i és que les crítiques vindran sempre, o sigui, a tu et criticaran sempre, perquè quan ets una persona que comença a generar contingut i té repercussió del tipus que sigui, o molt o poca, la gent et criticarà, perquè caral, és que vas recolzar això i necessitàvem que recolzessis això, i però és que jo necessito pagar les meves factures, i penses, clar, és molt fàcil opinar si et dediques a treballar en un despatx cada dia. I si cada dia fitxes a les 8 del matí i surts a les 5 de la tarda i ets una persona anònima en una institució o en una empresa, clar que sí, és molt fàcil queixar-se, perquè estàs dins d'un engranatge que no pararà. Facis el que facis, no pararà. Clar, jo no tinc aquest engranatge. Jo sóc una persona que em llevo al matí i escullo violència tot el rato. I no només escullo violència, sinó que l'ensenyo, perquè crec que és important que la gent tingui referents i tingui discursos potents d'esquerres que s'emmotllin a les seves necessitats. Llavors, soc a vegades una llau de crítiques, perquè no treballo en un forn de pa. I saps? O sigui, és el meu preu a pagar i no em queixo, saps? I endavant. Sí, vale. I crec que és molt polític. Sí. No dic que és molt polític el decidir el no escollir violència, també és molt polític. Sí, completament. Sí, no, i que la gent que tria no ser mediàtica i no exposar-se, ole, o sigui, és superpolític també decidir això, saps? Però jo no ho he triat perquè, jo què sé, soc una fatxenda, tio. O sigui, crec que quan parlem de ser feministes i de ser activistes hem d'aplicar-nos-ho també a la nostra, no a la nostra feina com a artistes, és a dir, el resultat final és feminista, sinó que també hem d'aplicar-nos-ho a la nostra manera de treballar. He treballat des d'una perspectiva feminista i humana. Això a mi m'ajuda a consolar-me. És a dir, jo quan he treballat amb segons quins clients he posat límits i he dit, ei, soc una dona, vull que em respectis. Ei, soc la teva cap, necessito que facis això. Ei, no, he posat límits, m'he fet respectar, he fet que els meus altres col·legues d'equip es sentissin bé, tinguessin vacances, els paguessin bé. Sí, llavors no ho estic fent tan malament. Sí que és veritat que també jo intento triar els meus clients. Ara puc començar a triar els meus clients. He estat 5 anys que no. Ara puc començar a decidir per qui treballo i per qui no treballo. I tinc la gran sort de que treballo per gent, perquè la Caral dissenyadora és molt anònima, però la Caral dissenyadora és la que paga les factures i és la Caral que paga el psicòleg. La Caral activista es carrega tot això, però la Caral dissenyadora no, que és anònima, i és anònima per un motiu molt clar, i és que aquesta part com institucional es carrega completament la part punky, però hi és, i punt. I també, joder, que soc dissenyadora de professió. Llavors tinc molta sort que els meus clients saben qui soc, saben molt qui soc, i em contracten molts cops perquè saben qui soc. És a dir, perquè potser no volen que ensenyi directament la meva feina més punky, més radical, però sí que respecten molt la meva lluita i el meu tarannà, i això afecta a la manera en com jo dissenyo i en com tiro endavant els projectes i en com em relaciono amb el grup, i això crec que la gent ho valora. Deixar de dissenyar? No ho sé, no, mai deixaré de dissenyar, però sí que és veritat que m'agradaria poder començar a apartar tota la part més de disseny i més d'editorial i tal, que m'encanta, repeteixo, però crec que li voldria donar com molt més de pes a la meva vessant més artística, més d'escriure, més d'expressar idees textualment i més directament. Llavors, dintre d'això,
No ho sé, suposo que toca fer un llibre, aquestes coses, no? Però no ho sé, la veritat. Però sí que potser com començar a posar més ull en això i menys en la meva feina de dissenyadora, que m'encanta, m'agrada i que no crec que deixi de currar de dissenyadora fins aquí molt de temps, però sí, penso que toca.